La desocupació, com molt bé tots sabem, té una especial incidència en els menors de 25 anys. Al País Valencià ens trobem davant d'una situació absoluta d'alarma social. La gradual precarització que està experimentant el mercat laboral, tant en contractes com en salaris, està tenint una greu incidència, com ja han dit, en els perfils laborals menys qualificats i de les persones, diguem-ne, més joves, aquesta franja. I ja és una responsabilitat de tots i de totes activar propostes d'inserció laboral, d'intensificar els programes i mesures tant d'orientació com de formació i com d'ocupació que tenen per objecte millorar les possibilitats d'accés al treball i l'adaptació de la formació, que també és molt important, i requalificació per a l'ocupació dels nostres joves.